Cornellà Natura. La ciutat del segle XXI és el resultat de la superposició d'història, economia, geografia i política. Les ciutats i les seves corresponents àrees metropolitanes s'han de transformar per donar resposta a les necessitats dels seus habitants. L'establiment d'una estructura urbana sostenible passa per una planificació que permeti conservar les àrees de vegetació salvatge o terrenys agrícoles al voltant dels nuclis urbans, integrant-los dins d'eixos verds al servei dels nuclis urbans consolidats. La voluntat és la naturalització de la ciutat, integrar la riquesa dels espais naturals a la vida domèstica dels ciutadans, tal com està succeint a diferents indrets de tot el món. El municipi de Cornellà de Llobregat està format per 7 barris amb una distribució homogènia de tots els seus equipaments, tant els planificats com el 70% dels executats fins a l'actualitat. La ciutat també compta amb un conjunt extens d'edificis històrics, com ara masies, edificis industrials i colònies pels treballadors, així com infraestructures hídriques. Les infraestructures de transport suposen un element central, tant per la generació de noves centralitats urbanes o àrees d'oportunitat econòmica, com per la millora de la sostenibilitat de la ciutat, mitjançant carrils bicis i carrers, prioritzant els vianants. Per tal de millorar la ciutat de Cornellà de Llobregat, es proposa un sistema d'eixos verds que ajudin a lligar tots els espais lliures actuals amb els equipaments existents i així dotar d'una millor qualitat i continuïtat els espais urbans. Els 10 eixos verds de Cornellà. Cal destacar 10 eixos verds a la ciutat, que permetran una estructura orgànica al llarg de tota l'extensió del seu territori. Són eixos que caracteritzaran els àmbits d'actuació amb reurbanitzacions puntuals per tal de renaturalitzar la ciutat. Aquests 10 eixos vertebraran la ciutat i la connectaran amb el seu entorn, configurant una estructura especial d'intercanvi social, de lleure i de promoció, tant de la natura com de la biodiversitat. D'aquests 10 eixos, n'hi ha 5 de principals que estructuraran tot el territori de nord a sud i d'est a oest. Eix 1. Aquest primer eix travessa el municipi de nord a sud, reforçant i completant la connexió entre el Parc Riu Llobregat i els espais lliures urbans de la ciutat. Des de la plaça del Mercat Les Planes de Sant Joan d'Espí se succeeixen un seguit de places, espais lliures i equipaments, com les places Pallars, Pau Casal i Josep Tarradellas i el CEIP Ignasi Iglesias. A partir d'aquí, creuant l'espai urbanitzat davant de l'Escola Oficial d'Idiomes, s'enllaça amb la futura transformació de l'entorn de la Siemens, que actuarà com un saló verd que connectarà amb l'espai institucional. Aquest espai es configura amb un conjunt d'edificis d'equipaments representatius d'institucions i organismes públics. Seguint aquest eix pel carrer Mossèn Jacint Verdaguer, arribem a la prevista transformació del carrer Verge de Montserrat. Una millora que donarà prioritat al vianant en el casc antic de la ciutat i que connectarà, a través d'espais lliures i equipaments, el Parc Riu Llobregat. Eix 2. Aquest eix travessa el municipi de nord-est a sud-oest, des del municipi veí d'Esplugues de Llobregat fins al Parc de la Ribera Salines. L'objectiu és reforçar la identificació d'aquest eix,
completant els buits en el recorregut i emfatitzar el verd allà on calgui. Aquest segon eix comença a la zona nord de la carretera d'Esplugues, on hi ha un seguit de microintervencions a les zones verdes. Seguint per la carretera d'Esplugues, s'arriba a la futura transformació dels entorns de les naus de Can Bagaria, que es convertirà en un nou equipament. En direcció sud hi ha la plaça del Sol, que connecta amb tota la urbanització del tram baix, actuant de porta d'entrada als barris de Sant Ildefons, Gavarra i Padró. Al final de la carretera d'Esplugues hi ha la plaça de l'Estació, que cobreix el pas soterrat de la carretera, on la construcció de l'intercanviador permetrà garantir la continuïtat viària amb el pas sota de la via del tren, creant la intercomunicació amb metro, ferrocarril, tramvia i autobusos. Al sortir del túnel del tramvia apareix el Parc de les Aigües, format per un seguit de jardins i pous que envolten el Museu Akbar de les Aigües. Eix 3. L'Eix 3 travessarà el municipi de nord a sud, connectant els espais lliures que formen l'entorn de la Ronda de Dalt, des de Sant Ildefons fins a l'Hospitalet Sud. Començant l'eix a la zona sud del barri de Sant Ildefons, en direcció al barri de l'Almeda, hi ha el Parc Can Mercader, que gaudeix de continuïtat a través de la Ronda de Dalt fins al terme de l'Hospitalet de Llobregat. Resseguint el cantó est de la ronda es troben diversos espais lliures i equipaments, com el camp de futbol Almeda i el CEIP al Martinet, des d'on es pot creuar per un pas sota la plataforma de la ronda per connectar amb la plaça Joan Miró, lloc on comença la Rambla amb una doble filera d'arbres a banda i banda. Seguint en direcció al Parc Agrari del Baix Llobregat, es crearà un enllaç amb els futurs espais lliures previstos al voltant de la Ronda de Dalt. Eix 4. Aquest eix travessa Cornellà des de Can Fatjó a l'oest fins al Parc de Can Mercader situat a l'est, resseguint l'entorn de la línia de trens i connectant Sant Joan d'Espí amb l'Hospitalet de Llobregat. Relligant tots els jardins i equipaments a l'entorn de l'avinguda de Can Cors, existeix la masia Can Fatjó i el Parc d'Estraleta, que porten a l'estació Cornellà Centre. A partir d'aquest punt, es troben diverses places i equipaments com la plaça dels Enamorats, l'església de Santa Maria i la plaça Francesc Macià, que composen els entorns de l'Ajuntament. Aquests entorns connectaran amb la futura transformació verda de l'actual avinguda dels Alps, pacificant-la i naturalitzant-la, a més d'incloure-hi un nou carril bici. Continuant el recorregut, se situa el Parc Històric Can Mercader i tots els espais verds i equipaments que el conformen. Eix 5. Aquest eix travessarà Cornellà d'oest a est per la perifèria del riu Llobregat. Comença en el futur arranjament del Parc Agrícola tocant a Sant Joan d'Espí, que ha de permetre la coexistència entre l'espai lliure i l'hort existent. La plaça de la Figuera es localitza recorrent l'avinguda del Baix Llobregat, entre d'altres places i equipaments. Si se segueix el trajecte, s'arriba a la futura transformació de les antigues instal·lacions fabrils de tintes especials, que es convertiran en futurs equipaments i jardins que milloraran la continuïtat del passeig dels ferrocarrils catalans fins a arribar al perímetre del Parc Esportiu del Llobregat. Continuant per l'avinguda del Baix Llobregat, s'arriba a la futura millora del Parc de la Ribera, augmentant les zones verdes i els espais de joc per a nens. Pel carrer Progrés es connectarà a la futura transformació de l'avinguda del Maresme, reformant el carrer actual amb pas per bicicletes i fileres d'arbrat fins a l'Hospitalet de Llobregat.
Cornellà Natura, per una ciutat més humana.